Pot ser que, volent parlar en castellà, digui mesura i, en canvi, quan parlo en català, dic medeix tota l'estona? La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Paula, bon dia. Bon dia, Clàudia. Rita, bona tarda. Bona tarda. Ofèlia, bona nit. Bona nit. Bon dia, bona tarda, bona nit. Tant se val quan escolteu això, perquè si va haver una cosa sobre la qual no ens van avisar quan érem petites, és que a cert punt de la nostra vida hauríem de veure ressorgir els fatxes i que tot aquest discurs antifeixista que apreníem a la joventut realment l'hauríem d'acabar aplicant en uns contextos molt pitjors dels imaginats. Representa que tot el discurs en pro de les llibertats en què ens instruïem quan passàvem per la fase del despertar polític de la joventut serviria perquè acabéssim convertint-nos en persones que construirien societats sanes i justes. I al final ens hem quedat amb els pitjors dels dos mons. De moment no ens sembla possible lluitar per moltes de les llibertats que anhelem i alhora sí que hem d'aprendre a rebatre fatxes que aconsegueixen que el seu discurs tingui èxit en una part molt nombrosa de la societat. Sobre tot això en parlarem avui amb gent molt guai, però abans us vull recomanar un web de la Fundació.cat, la casa dels catalanoparlants a internet, que es diu partisano.cat, que és una pàgina web que ven samarretes i coses amb missatges reivindicatius tant per la llibertat de Catalunya com missatges així d'esquerres en general. I amb aquesta recomanació comencem el programa. Paula, quina és l'última persona que has estalquejat? No és una persona, he estalquejat a un col·lectiu que, segons ells mateixos, investiguen noves formes de feixisme a través del feminisme pop i del shitposting anticapitalista. L'estalquejada a la cara. Iris i Héctor, què tal, com esteu? Molt bé. Us he presentat com a Iris i Héctor perquè vosaltres formeu part del Proyecto Una i, per tant, avui parleu en nom del Proyecto Una, que és un col·lectiu que estudieu com noves formes de feixisme, però expliqueu una mica què sou i què feu. Proyecto Una és un col·lectiu d'escriptura. Nosaltres ens definim com a col·lectiu millennial perquè creiem que és important també que se sàpiga exactament quina edat tenim i de quina generació formem part. I ens dediquem a analitzar aquestes noves formes de feixisme que estan sortint i com es relacionen amb tot aquest auge del feminisme pop que hi ha hagut i que hem vist en els últims anys i com aquestes dues coses al final col·lisionen per crear un munt de reaccions per les que no estan preparades o potser sí. S'ha de ser valent per parlar d'aquests temes, perquè qui no vol entendre-ho no ho entén, i llavors això és com... I precisament, per això que diu la Clàudia, com expliqueu? Quin és el vostre estil? Perquè jo crec que és un molt concret, com a mínim veient-vos a les xarxes, l'Instagram, el Twitter, sembla que expliqueu tot això a través de memes, però suposo que heu escrit un llibre, per tant suposo que ho feu a través de moltes altres coses. Nosaltres venim una mica del món militant, del món activista, i veiem que als últims anys com que hi havia certs espais, sobretot a l'internet, però que al final tampoc fem molta diferència entre internet i el món, diguem-ne, virtual o normal, no? O real, que real són els dos, doncs que veiem que faltava com una mica de cobrir una part d'espai i també una estètica, no? Com que ens parecia que l'estètica militant clàssica, roig i negre, d'engranajes i tot això, com que estava molt bé, però ja havia tingut el seu lloc i buscaven com connectar o fer servir noves formes, no? Per això ve una mica això de l'antifeixisme cookie, que és una mica... Què és? Expliqueu, per què és brutal aquest concepte? M'agrada moltíssim a mi l'antifeixisme cookie. És una mica una provocació, en veritat, no? O sigui, al final com que el rotllo antifa que tenim a la ment és una mica els pelats dels 90, no? Els pelats bons contra els pelats dolents, que després tothom era un machirulo que flipes, una mica així, i com que ni el feixisme d'ara és el feixisme dels 90,
ni nosaltres hem de fer servir les mateixes eines. No? Perquè és que d'alguna manera feu activisme antifeixista a través de coses com coses maques, o sigui, és com té un component estètic tot el que feu. O sigui, combateu el feixisme a través La purpurina i el rosa, que és molt guai. Sí. O sigui, i crec que no era un meme vostre, però m'hi ha fet pensar que vaig veure un meme fa poc que sortia la Hello Kitty i posava, de pequeña me daba asco el rosa, ahora me da asco la policía. I això és antifeixisme cookie. Del meu cap, aquest meme és la definició. Totalment. I és el que us dediqueu a vosaltres, en realitat. Sí, al final hi havia un buit, no? En certa manera, perquè al final nosaltres estem practicant o creant coses des d'aquesta estètica, però hi ha moltíssima més gent que ho està fent i s'està jugant moltíssim amb la Sailor Moon Antifa i amb la Sakura i amb tot un imaginari que al final tenim els nens i nenes dels 90 i que és certa apropiació per omplir un buit que abans no estava, simplement és això, no? Estava buit i hi havia altra gent que estava utilitzant una estètica, però al final molta gent s'està sentint representada per això, per tant, clar, calia. O sigui, quin missatge veieu amb tots aquests referents millennials com perquè us serveixin per l'antifeixisme? Bueno, jo vull apuntar... O sigui, jo el 2011 em vaig obrir un compte de Tumblr i vaig entrar com per primer cop en contacte amb aquesta estètica i aquest rotllo, perquè a més va ser més o menys la mateixa època que es començava a popularitzar els memes de Pepe the Frog i aquests rotllos amb la dreta. I per això, o sigui clar, però a mi això, jo quan vaig entrar en contacte amb aquest tipus de coses, jo era d'aquelles noies que deia jo no sóc com les altres noies, i el feminisme són molt pesades, no sé què, i potser aquest canvi d'estètica pot ajudar, t'ajuda a fer-ho atractiu, no sé, que potser no et sents tan rebutjat. Si tu t'imagines que les esquerres són una cosa, com hem dit abans, una estètica que potser tu no trobes teva, sí, es fa amb una estètica que et pots fer teva. Clar, no sé. Però vosaltres heu de veure la possibilitat d'encabir aquests missatges dins d'aquestes figures. No sé, és que jo ara, per exemple, aquí, el llibre que heu editat, que es diu Leia, Rihanna i Trump, i que bueno, no sé si vosaltres podeu explicar una mica de què tenen aquestes figures perquè vosaltres us les pugueu apoderar. Per ser un símbol antifeixista, no? O què té la princesa Leia? La Sailor Moon, per exemple, és una sèrie que és fantasia absoluta, que mentre s'emetia aquesta sèrie que es va emetre a tot el món, al llarg dels 80 i els 90, hi havia moltíssima gent queer, trans, LGTBI en general, que al no tenir cap mena de representació se la feia seva i sentia i s'apropiava d'alguna manera d'aquests personatges i d'aquestes històries. Hi havia parelles homosexuals a la sèrie, però a part hi havia personatges molt andrògins i molta fantasia i molta com molta purpurina i molt envelliment de la figura aquesta femenina que dona voltes quan es transforma, etc. Hi havia molta gent que se la sentia seva des d'aquí. I només per això, perquè durant un temps en el que no hi havia representativitat als mitjans de masses, va donar veu o cabuda a nens i nenes que estaven a casa seva i que es pensaven que el seu ésser no tenia cabuda en aquest món, ja només per això val la pena. Després, aquí, a la portada del llibre és una fantasia també, hi ha com molta barreja, però la Leia és una figura de fantasia que ja ho va ser en el seu moment i que va ser dels primers personatges també del cinema de masses, que era una dona que després tenia el seu, però que també agafava l'espasa, que no es deixava salvar en un primer moment, etc. I ens agrada molt també com ha evolucionat en l'última trilogia de Star Wars, no? Que al final és una tia que s'ha fet gran, que ha passat dels tios, que és la comandant màxima de la resistència, etc. I després, una cosa que nosaltres també diem és que els feixistes o la gent de dretes té molts menys escrúpols que nosaltres. O sigui, no tenen cap problema en agafar un trosset de cultura pop de la que sigui i fer-se la seva i reivindicar-la, com m'ha passat amb el Pepe the Frog, per exemple, que al final és un còmic d'un tio que és antifeixista. Però nosaltres, no? Com que sempre és com no, perquè aquest ha fet no sé què, no perquè això ve d'una multinacional, no perquè això tal, i al final acabem traient coses avorrides o després nosaltres mateixes d'amagat mirem la Isla de les Tentaciones. Llavors és com,
deixem aquesta hipocresia de banda i anem a fer el que ens doni la gana, i no per això la nostra lluita té menys sentit o és menys coherent. Clar, això acostuma a passar amb l'esquerra, que acaba entrant en tantes contradiccions que al final el seu missatge acaba sent molt difícil de comunicar, no? Perquè clar, s'ha d'anar com molt en compte amb moltes variables. Llavors, vosaltres què decidiu? Passar per alt totes aquestes contradiccions i dir, doncs farem memes sobre tal i que vingui algú i ens ho rebati. A veure, no ens agrada massa la idea de puresa revolucionària, no? És una mica una cosa que rebutgem perquè al final, o sigui, nosaltres que portem anys partint-nos la cara fent manis i tot això, i al final la idea és com arribar a la gent de la forma que sigui, no? Perquè si tu vols canviar el món per a tothom, perquè sigui millor per a tothom. Perquè, perdó, però puresa revolucionària seria pensar que només pots canviar el món anant a manis i fent els típics, com les típiques assemblees o què és ben bé? O sigui, per mi puresa revolucionària és tot això que no inclou una mena com d'identitat tancada, no? De la identitat que tenim dels militants o de la gent que fa activisme, que és com molt... No, ha de ser així, ha de consumir aquestes coses, i és com... Bueno, desgraciadament vivim a un món que és el món capitalista, que és terrible, i és un món heteropatriarcal, i tothom... O sigui, som això. Tots mirem la Isla de les Tentacions. Tots mirem la Isla de les Tentacions. És com, però per què la neguem, no? O sigui, ens sembla molt més atractiu agafar aquests símbols i jugar amb ells i intentar com... No? Mirar què hi ha darrere, què podem treure d'aquí, no? I és molt més divertit també que al final que posar-se a... No, és que la nostra propaganda només han de ser, doncs, corps, gats negres i sí, és com... No, això no és molt inclusiu, la gent no et mirarà, no? Ja tenen com... aquesta és la tribu urbana dels Ocupa, la tribu urbana dels comunistes, i és com... No, volem trencar una mica això. Sí, vosaltres una mica, el que és una mica tabú i vosaltres trenqueu és que us apropieu del que és mainstream, no? O sigui, és una defensa del mainstream el que vosaltres feu, pregunto. Bueno... No tant una defensa del mainstream, sinó una apropiació fins que tinguem el que ens mereixem a nivell de representativitat i a nivell de producció, també. O sigui, no és que nosaltres estiguem en contra ni molt menys de les petites produccions o del que sigui, però mentre hi hagi tan poca gent que decideix què es produeix i què es crea en el món occidental, anem a fer-nos-ho nostre i anem a fotre'ls-hi canya també perquè hi hagi més gent trans i més gent negra, etc representada, perquè al final això, d'alguna manera, i parlant ràpid i malament, però salva vides. I és molt important que la gent sàpiga que la seva existència és vàlida i que els seus drets humans s'han de respectar. És que això em recorda molt quan la temporada passada va venir el Carles Foguet, que no sé si el coneixeu, però és un politòleg, que parlàvem de com els discursos de dretes, d'esquerres o feixistes, antifeixistes colaven a les xarxes socials, i ens deia que la dreta en general tenia el llenguatge digital molt més per la mà, perquè tu obres TikTok i hi ha molts vídeos de gent de dretes, i en canvi obres TikTok i costa més trobar vídeos de gent d'esquerres. O es viralitzen més ràpid com a mínim. Es viralitzen més ràpid per algun motiu que no s'explica. Llavors, o sigui, és com que... No sé si l'antifeixisme també es combat a través de memes antifeixistes o TikToks antifeixistes. Saps? Que s'han d'ocupar els mateixos espais. És que per què funciona més la dreta amb aquest tipus de coses que l'esquerra? Jo rebutjo bastant aquesta idea de que la dreta ens menja la torrada a l'esquerra. O sigui, això normalment ve de 4 opinòlogos, todòlogos, que és com... Tu tens una pitopausa que no pots amb ella, i és com... En veritat, no és així. La major part de les tècniques aquestes noves de l'alt-right, d'apropiació de símbols, mainstreams, de colar discursos en movides que és com retorcides, però que tothom tenim... Això ho porta fent l'esquerra des dels anys 60, amb el situacionisme i amb tot això, i les guerrilla girls ja feien això. Clar. O sigui, això no és nou. I jo no crec que la dreta ens estigui guanyant. De fet, a veure, fa 10 anys tot això de la ciberutopia aquesta, no?, de primavera àrab i 15M i tot això, en aquest moment, doncs, la dreta no existia pràcticament a aquestes xarxes i un punyau d'homes amb recursos i diners va veure, aquí hi ha tema, o sigui, hem de potenciar-ho, i això per una part, i per l'altra banda que
nosaltres responem molt a les provocacions de la dreta. I la dreta es fonamenta molt, molt, molt en això de provocar, no? I és com, uala, lo que ha dicho, no? I no, doncs és una mica aquesta estratègia del no le des casito, no? De sigui de rastreja-los, has de saber de què estan parlant, quales són les seves tècniques, però no estàs comentant aquest senyor patriota 00047 amb 122 seguidors. Perquè això, clar, és que això acaba passant, no? Que l'esquerra, quan hi ha algun comentari d'aquest, se n'en fot i el que està fent és donar-li més visibilitat, no? Llavors, vosaltres què dieu? No el contesteu amb ell i fixeu-vos amb els memes que estem fent des de l'esquerra, no? Sí, això per començar. L'algoritme és molt pervers. I a més no decidim nosaltres sobre ell i ningú sap com funciona exactament. Per tant, s'ha d'anar molt de compte. A part de potenciar les coses de gent que crea coses guais, perquè moltes vegades quan parlem de feixisme o antifeixisme acabem parlant més d'ells que nosaltres, i això tampoc està bé, també s'ha d'anar amb compte en viralitzar contingut. Si ens indigna moltíssim una cosa, doncs no la retuitegem, perquè llavors arribarà més gent i aquest és el seu objectiu, al final. Sí. Això m'ha recordat com a un vídeo que va fer l'Albert Lloreta, que va ser un dels primers vídeos que vaig veure d'ell, del meme de Venida por mí, que llavors van començar a fer servir youtubers superfamosos, però clar, si tu buscaves l'origen del meme, era un senyor com dient que mataria immigrants, bueno, no me'n recordo ben bé, però que deia missatges superracistes, super d'extrema dreta. Aquest vídeo és superbon, nosaltres el posem a les presentacions del llibre i és que ho explica superbé, i al final també és aquesta falta d'escrúpols de la dreta, a la que potser nosaltres no cal que arribem perquè nosaltres som els bons, però que també cal tenir-la en compte, no? Que al final, vull dir, que colen coses superxungues en vídeos per nens. Clar que la dreta, o sigui, us en recordeu quan van ser les manis de la Policia Nacional aquí, que bàsicament aquestes manis deien volem pegar a la gent gran per manifestar-se, no? Que eren totalment anticatalanistes. Aquesta gent anava vestida de 300, no? Però també de Braveheart, que és com, però a veure, amic meu, alma de pollo, si Braveheart era indepe, no? O sigui, les da igual. I després es posa una màscara de Guy Fawkes i diuen, no, és que Guy Fawkes era cristiano. I és com, no, tu saps que és Guy Fawkes. Bueno, però és que aquest és el poder, perquè, o sigui, és el poder del relat ara i aquí. Vull dir, per exemple, a mi m'ha semblat superinteressant el que deies, que realment si tu pares a mirar històricament, l'esquerra ja havia fet un ciberactivisme abans, però és que en realitat sembla que l'únic que importa és ara, no? I llavors si ells s'apropien del Braveheart o de qui sigui, no ens ho parem a pensar, és que la cosa, la merda, és que és útil. Una cosa, estem parlant tota l'estona de dreta i esquerra i de feixisme, antifeixisme, llavors vosaltres en quin dels dos eixos actueu més? Perquè entenc que és diferent actuar en l'eix esquerra-dreta que feixisme, antifeixisme, no? O sigui, hi haurà coses que seran semblants, però hi haurà coses que tindran matisos, no? Que actuem en quin sentit? O sigui, el vostre activisme és contra el feixisme o contra les dretes? Bueno, contra el feixisme, contra el capital i contra tot això que negui l'existència de la gent i de la gent que volem un món millor per a tots. Qual és aquest món? Doncs nosaltres no ho direm perquè no som aquí la gent més sàvia del món, no? És un món que hem de construir entre totes. I no sé, l'eix de treballar, nosaltres... O sigui, per una part tenim a les nostres publicacions a les xarxes socials, que per nosaltres és shitposting, no? És una mica de propaganda, i després al nostre dia a dia doncs fem les nostres coses. També com que l'activisme o la militància no es pot quedar només a fer servir les xarxes. O sigui, les xarxes són un instrument de propaganda molt pervers, perquè al final pertanyen a la gent que és dolenta, perquè és la gent més poderosa del món, i la gent més poderosa del món normalment és dolenta, no? Si no, no arribaria a ser això. Però com que després a les nostres vides hem de prendre decisions de on vas, amb qui t'organitzes, quines decisions fas a la teva vida, com treballes, com consums, com trates a la teva àvia, no? Tot això és polític també. O sigui que està per una part la part de Projecte Una, que és merament propagandística, i després les nostres de la vida personal de cadascú organitzant-se. Escolteu una cosa, normalment nosaltres fem ara una secció que una és de la Rita i l'altra és la de l'Ofèlia, però avui només tindrem temps de fer-ne una de les dues. Escolliu. I hem d'escollir nosaltres. Crec que la meva és molt sacrificable, perquè hem parlat... Bueno, no ho sé. O sigui,
tirem amb la de la OFE i si no, després recuperem algú de la Jo crec que teva. Però quina pressió. Es tornarà boig el tècnic o podem passar la de la OFE? Vale, merci. Decisions de merda. Model cotxe amb maletes que cauen pel camí. Bueno, espero que valgui la pena. Jo crec que el meu ho hem parlat més de manera... És igual. Val. Si no... Ok, Molt I bé. trust you. Vale. Val, si no em sap greu. La meva secció és una mica com un joc. Ara hem parlat de moltes coses molt denses, importants i això, i jo després el que faig és com un joc que es diu Decisions de merda, i d'avui anirà de teories conspiracinoiques que es creen a internet. Conspiranoiques, perdó. És com condescendent, que no saps mai si és condescendent Estava pensant, o potser en condescendent. català es diu així. No en tinc ni idea. És igual, vale. són paraules que costen. Endavant. Perquè sí, Hayao Miyazaki va dir anime was a mistake, samarreta, allà. Sí. Jo avui vull dir que vull que decidiu entre tots si l'internet és genial o va ser un mistake, un error molt gros. Llavors, porto el meu top 3 teories conspiracinoiques que he trobat a Reddit, que és com una xarxa... Bueno, és una xarxa. Llavors, la primera és, coneixeu Elon Musk? Sí. Que, bueno, per qui no ho conegui, és un senyor que va heretar molts diners, va comprar una cosa, el Tesla, i ara es pensa que és l'Iron Man, vol privatitzar la Lluna, i hi ha rumors de que participa als moviments de men's rights i Red Pill i coses com... És un incel? Sí, però té 50 anys. La Rita tenia moltes ganes d'acabar parlant d'incels avui. O sigui, la meva secció era tota només en plan, a veure si acabem parlant d'incels, ja està. Mira. Incel, a mi em sembla molt bé. Val, doncs la seva dona actual és Grimes, no sé com es pronuncia, però bueno, que és una cantant, és una artista que fa música indie i fa poc han tingut un fill i es veu que ella participava bastant en Reddit i han trobat un post anònim que la gent pensa que és d'ella, però no se sap. I en aquest post ella diu que creu que el seu marit l'està intentant rentar el cervell per convertir-la en la ama de casa ideal, que l'ha obligat a tenyir-se arròs, que l'està amenaçant amb deixar-la si es queixa perquè ha de cuidar el nen. I, bueno, això. Llavors, per què no el deixa? O sigui, és un post d'una senyora que diu crec que el meu marit m'està intentant manipular i ara la teoria és perquè és la dona de... Perquè en el post aquest ella explica que el seu nen és del mateix dia que el fill de la Grimes i les edats que posa d'ella i de la seva parella coincideixen amb les edats d'aquell i la gent ha analitzat l'estil en què ho ha escrit i tot això i diu que és d'ella. Vale. I llavors, bueno, és bastant creepy tenint en compte que aquest senyor milionari, bueno, potser ha fet desaparèixer ell el post, potser l'ha matat, bueno, no sé. Aquesta és la primera teoria. Ha desaparegut? Sí. Qui ha desaparegut? El post. No, encara no. Una cosa, jo no sé què passa avui, però és que m'està semblant tot molt difícil. Perdó, continuem. Vale, aquesta és la primera teoria. Després m'heu de dir com quina creieu més verídica, quina no, i la reiteigeu. Vale, la segona teoria és que es diu que els challenges aquests d'Instagram i això de penjar una foto d'ara i una de fa 10 anys o de penjar una foto com superarreglada i l'altra foto com plorant fatal són com coses que introdueixen com les companyies Facebook o això que posen com algú que ho faci perquè ho fem tots i tinguin més data per analitzar-nos i vendre la nostra informació. Mira, jo això no sé, però... Sí, això m'ho crec. Sí? Això no és una teoria. A mi, de moment, tot el que s'ha dit em sembla veritat. No, sí que és veritat que jo això quan ho vaig descobrir vaig flipar que sabeu quan heu de posar una contrasenya o alguna cosa que hi ha com els codis aquells que es veuen com borrosos o així. Sí, que jo em pensava que era, doncs, òbviament, perquè no siguis un robot i tal. Però resulta que són imatges que Google no sap identificar perquè estan com borroses i tal. Clar, a nosaltres ja ens costa. I llavors ens fan servir a nosaltres perquè els hi desxifrem i llavors ells... Sí. Les de ¿dónde están los tractores? Sí. Clar, Google no sap identificar si allò és un tractor i llavors el que ells fan és dir, vale, doncs... Però com que Google no sap? Però si Google és la gent! O sigui, no o sigui, l'algoritme no detecta... Exacte, no detecta exactament si allò que hi ha a la imatge és el que ell es pensa o no, o si aquelles lletres signifiquen allò o no, llavors ens ho passen a nosaltres... En comptes de pagar algú per fer-ho. Exacte. I abans et sortien lletres, us en recordeu? Sí, com així... I era unes lletres com així mogudes i unes lletres com impreses mal escanejades. Doncs les segones eren llibres que havien escanejat i eren les parts que la màquina no podia fer en el PDF. Jo sempre posava cul. I passava, En sèrio? Sí. Clar, és que jo vaig pensar, joder, que puto llestos, que ells no fan bé la seva feina, que no ho tenen ben escanejat, i estic jo treballant per ells,
amb l'excusa que ells volen saber si jo no sóc un robot. Que em paguin per cada cop que he posat Sí, a més, jo sempre penso, un robot ho sap, això. No, Un robot sap què és un tractor. clar, doncs algú passa. Bueno, aquesta us la creieu, no? Llavors sí, aquesta sí. bueno. Vale, doncs l'última... Aquesta és això, o sigui, si algú és gratis, el producte ets tu. Sí. O sigui, això és que em sona totalment... Sí, i això passa, bueno, com amb Ara totes les s'humillaré xarxes, a no? saco en això. Sí. A mi em sona... I a més no i amb en les tenim ni idea. Això és el típic de les discoteques, Sí. quan les ties poden entrar gratis. Bueno, és com el documental aquest de Netflix, el Social Dilemma, no es diu? Jo no l'he vist, però la gent està flipant molt amb aquest docu, no? Sí. Jo és que no necessito que em facin odiar internet. Llavors Ja. em trauré TikTok. No. És que si la pregunta és si odiem internet, crec que és evident que no. O sigui, que en general abracem a internet. El que passa és que... Que tampoc ens agrada. som- o sigui, Que responguin ells, que són els convidats. Sí, bueno, queda una A mi teoria. m'encanta. Però Digues. queda temps per una teoria? Sí. Vale. Sí. Perquè l'última... Ah, que està relacionada amb això, o Bueno, no? he triat 3 teories. Vale, doncs vinga, som-hi amb la tercera. L'última és... Hi ha com tot un fil de Reddit que defensa que tot l'art contemporani modern és un esquema gegant per blanquejar capital. Ah, però Això tampoc també és una veritat. teoria, Això és veritat! Això és veritat! Sí, Però- ostres, ara no me'n recordo quin és aquest... Ostres, és que no me'n recordo el nom d'aquest, que era un Banksy. tipus del Medio Oeste, el que feia els quadros aquest, que era en plan de pintat... El Pollock. El Pollock? Era Crec que Pollock? sí. Però Pollock és americà. Sí, Sí, és bueno. com un tipus del mig oest Sí. i com que hi ha tota la teoria de que havien agafat aquest, que era com el mític redneck tal i qual, i havien agafat per fer un art totalment abstracte i sense sentit, com per a contrarrestar l'art comunista, que era una mica més realista, més no sé què... Bueno, no sé. Jo he escoltat coses i he mirat coses i és com... M'ho crec. Vale. I a veure, Jo me les crec les l'art tres. l'art contemporani... I l'última que tinc, la quarta, és ja una teoria que diu que totes aquestes teories conspiracionoiques que hi ha a internet les introdueixen FBI i aquestes coses d'intel·ligència per veure fins a on s'imagina la gent el que passa de veritat. Com? Que, Perdó, és que que posen... tinc una neurona que ara mateix. la La FBI s'inventa Illuminati, aquestes coses. no, va a internet i fa un post deixant caure com una Teories. cosa que pot ser veritat o no per veure si la gent que contesta s'ho creu o no i per veure si fins a quin punt Però la gent pot FBI no té imaginar-se. com La Bigger bomba Globo, Things. no? Es Sí, diu no això? sé. La sonda Globo. Sí. Per veure si tu t'ho creus. O sigui, com Clar, les mascaretes. per Per veure que la, el la govern població miren. fins a on Sí. està disposada... Com el nivell d'ingenuïtat de la gent. Exacte. Sí, en base- sí, diuen, ja ha vingut un alien. Llavors veuen si es fa viral i la gent diu, va, és veritat. Bueno, Llavors, pot ben ser això també, no? clar, però llavors pensen, uah, hem d'amagar millor els aliens. perquè... Mira, no ho sé, però jo ara et diré una cosa que no forma part de la conspiranoia, però sobre el tema que dèiem de l'art contemporani, hi ha un llibre de Tom Wolfe que es diu La palabra pintada, que et fa una mica la història de l'art contemporani i t'explica molt, és que és molt guai perquè t'explica molt per què un moviment ve després de cada altre, contra què volen lluitar, i està superbé, i te'l recomano molt, sí, això. I ja està, però no té res a veure amb les No, ja, conspiranoies. que ell havia triat, o sigui, la teoria que havia triat de l'art això, hi havia com tota una explicació de que si tu tens 1 milió que has de blanquejar, agafes un artista que està emergent però encara no ho peta, li encarregues 10 obres per menys de 100.000, aquestes obres les revens a altres companyies petites, que com que no són quantitats grans no se'n fa rebombori però se'n fa publicitat, llavors aquest artista puja en valor i aquelles obres que ha venut al cap de 2 anys valdran 2 milions i no només has blanquejat sinó que tens guanys. Però això ja és el que fa la gent ara a les galeries, no? Sí, i és que porto tot aquest programa pensant necessitaria rebre aquesta informació però un segon més lent, saps? O sigui, perquè per jo poder-la processar i m'acaba de passar, però jo tornaré a escoltar aquest programa i llavors em sortiran coses intel·ligents És a dir. un mini saps? podcast Ara no. sobre el programa. Us enviaré una nota de veu de 5 Fem minuts. un bonus track la setmana Ja, que és ve. que he anat corrents perquè tampoc sé quin temps teníem i quin no. Ja, és que quants minuts portem de programa? Em falten 3. Vosaltres teniu alguna conspiranoia preferida d'algú, alguna idea d'aquestes que diguis? Això m'ha fet explotar el cervell. Free Britney, no? Free Britney. Free Però això és Britney. veritat. Free Britney. Que també és veritat. Sense dubte. Sí, Jo me la- pobreta. Jo vull fer una crida, ja que estic aquí, a la Grimes i a la Melania, ja qui som, de que si volen divorciar-se Per i favor. refugiar-se dels seus marits horrorosos, Que fa patir, les La feministes Melania estem fa aquí i som capaces de perdonar L'altre dia barbaritats. estava pensant molt en el poder del divorci.
O sigui, si et cases et pots divorciar, no passa res. Bueno, és que el munt de pressió que deu tenir, per exemple, la dona de Trump, perquè Clar. allò no és ni mig normal, o sigui... Clar, que per ella segur que ha signat un munt de contractes abans, que deu ser un follon per ella divorciar-se, o sigui, segur que o sigui, volem que ella tingui una bona vida i I tal. és que aquesta relació ja està directament polititzada i burocratitzada. O sigui, jo crec... L'altre dia pensava, aquests dos en algun moment de la vida han hagut de flirtejar. O sigui, hi ha hagut... Paula, segur que Per què no? Perquè li va donar com molts O diners sigui, ja directament era una relació... i ella, o sigui, No! En algun moment Trump i Clar que sí. que no em puc creure que estiguem parlant d'això. O sigui, tu has vist el Trump ha de... Pot agradar. No, però no, ell no té la capacitat de flirtejar. Tia, clar que et pot agradar. O sigui, Si ho fa tot en majúscules. Ja, O jo sigui, què sé. No podem marxar a casa amb aquest pensament. Tornem a la Sailor Moon, per favor. Free Britney. Free Britney és un exemple... O sigui, la imatge de la Britney que després ha acabat servint per molt empoderament de moltíssimes dones és un exemple d'això que dèieu vosaltres de les figures dels 90 que tal. Totalment. I la Britney ara mateix està servint per parlar de salut mental i de com es tracta judicialment a la gent amb problemes de salut mental. I quina conversa més interessant, perquè, en sèrio, perquè vaig veure, és que crec que era la Roqueta, que feia un tuit que em va fer pensar un huevo, se'm va quedar com clavat a la ment, que deia, fixeu-vos com tractem la salut mental depenent de tant si ets home o dona com del poder que tens, que el Trump, que és un puto tio, ha anat de l'olla, està sent president dels Estats Units i ningú parla de si ha d'anar al psicòleg o no hi ha d'anar, i en canvi la Britney la tenim aquí qüestionada. L'Ofèlia va fer un article a Diacrític superguai. Ai, perdó, Ofèlia. No, no, Pues però... potser eres tu, és que... No, i crec que també ho va relacionar amb el Kanye? Amb Ah, el Kanye que- West. Sí, que també se li va anar Kanye com la West. pinça uns dies com fent uns tuits com molt raros i que no li ha passat res, no se li ha acabat la carrera, ningú l'ha tancat a casa com a la Britney l'han tancat. Free Britney, des de gent de merda diem Free Britney. Free Britney. Una abraçada, Britney. Bueno, doncs no sé, ja està acabat el programa. És que, sí, nois, no sé, parleu de temes molt guais, a mi tot això em sembla superguai. I La gent que compri el llibre, nosaltres... Sí. Bueno, jo és que l'he anat a encarregar avui perquè no el tenien. He anat a la llibreria i no compreu el el tenien. llibre, es diu, per la gent que ho escolteu des de només per les orelles, diguem, Leia, Rihanna y Trump. Les orelles. Proyecto 1 de cómo el feminismo ha transformado la cultura pop y de cómo el machismo reacciona con terror. I també estic pensant ara que hi haurà molta gent que... És que si a mi m'ha passat que ja no he entès moltes coses d'aquest programa, imagineu-vos gent més adulta que nosaltres que ens escolti i que estarà... O sigui, això haurà sigut com, Doncs que com l'escoltin morse dos cops. per ells. Dos cops. Que el segueixin a busquen a les seguiu a xarxes. Proyecto Una. Sí, que vegin el que és el Sí. shitposting. El llibre té un glossari, també. Sí, per això. un glossari que en el que quan el fèiem estàvem pensant en les nostres mares, específicament. Vale, En qualsevol cookies. cosa que les Sempre nostres inclusiu. mares no entenguin, està el glossari. És un llibre boomer friendly. Sí, Vale. exacte. Vale, nois, doncs moltíssimes gràcies per venir a Gent de vosaltres. Merda. Vosaltres. Gent de merda. Aquestes que sonen són la Rombo. Nosaltres som la Paula Carreras, la Rita Roig, l'Ofèlia Carbonell i la Clàudia Rius. I som Gent de Merda gràcies a la inestimable ajuda del David Camiller i el Nacho Medina, que fan que tot soni i es vegi bé, la Clàudia Torrents, que ens ha fet aquest logo tan guai, i el David Caravent, la veu més sexy de Catalunya. La setmana que ve més. Adéu, noies. Adéu. Gent de merda.